TNN, que es que donen desgràcies i notícies de guerres i... Aquí! Fora! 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 Fora!
ve ràpid. Thank you.
Quins cançons?
és això? Foro. Thank you.
Thank you.
as we go through it. Molt de fiar petits, però ja.
Clar, eh? Perquè s'ha llegit per fer trampes. Veuran qui té part. No, espera. No sé qui vol. Thank you.
gato. Vinga-li. Ai, no m'entenc.